són tantes les coses viscudes aquí dins. Us trobaré a faltar, eh? Perdoni, però vostè qui és? Oi, soc Manuel Valls, regidor de l'Ajuntament de Barcelona. No l'havia vist mai per aquí. És que entre la pandèmia i que tinc uns collons més grossos que Notre Dame, he vingut poc. Però bé que hauré de recollir les meves coses. Però aquesta és la meva taula. Crec que la seva és aquella d'allà. Ah. Magnífic. A veure, idò. Agafaré el meu boli i la meva baguette. Doncs au, ara sí, ja ho tinc tot. Oh, buah, bon amic, no plori, sisplau. Perdoni, però com m'ha dit que es deia? Moi, je m'appelle Manuel Valls. Vaig ser el nen mimat de rics i empresaris. No em vaig menjar un torrat, però bé que he cobrat tots els honoraris. Moi, je m'appelle Manuel Valls. Havia d'evitar un alcalde indepe. I ara jo ja puc marxar. No patíssiu pas, que no vaig al CPE. Me'n torno a França, però enyoraré el passejar aquí a la Rambla. Francesc Macià, la Diagonal, fer un orxata. Anar al Parc Güell, Etern Gaudí, m'encanta Barna. Moi, Manuel Valls. Moi, je m'appelle Manuel Valls. Tornaré a París, fa molt que no mano. El que em diguin jo faré. Puc ser el president o un caça gitano. Potser fundaré un partit. No m'importa si és de dreta o d'esquerra. Moi, je m'appelle Manuel Valls. Si cobro cada mes, a mi me la pela. Me'n torno a França, però enyoraré sortir a comprar per Gran de Gràcia. Barceloneta, el Paral·lel, ballar sardanes. Pujar el tram baix, baixar Colom, m'encanta Barna. Moi, Manuel Valls. Manuel Valls. Manuel Adéu, Ajuntament de Barcelona! Mai t'oblidaré! Perdoni, això és la Generalitat i aquí està l'Ajuntament. Mai me'n recordaré, però ara ja és igual. Apa, que us bombin!